ens posant la fita no només en aquestes eleccions europees, sinó també en les properes eleccions electorals. Pensam que l'esquerra nacional, els acords entre els partits de l'esquerra nacional, han de ser aquells que se perpetuïn, no només ara, sinó també siguin el bessó d'altres possibles aliances de cara a les properes eleccions electorals. És per aquest motiu que en aquest moment tenim pactes de govern amb altres formacions, com la Unió Menorquina, el Partit Socialista, dins el bloc, dins institucions amb l'Esquerra Unida, però el que pensàvem és que al marge de tots aquests altres acords amb forces en els que feim un tram de recorregut amb ells en aquestes illes, és necessari conformar una pinya, una manta de jony entre aquelles formacions de l'esquerra nacional. I per això és una condició que nosaltres plantegem en els altres partits que conformaran aquesta coalició de cara a aquest compromís, que no només sigui puntual, sinó que vagi molt més enllà.